Hola, sóc el Carles i avui parlarem de barris. Hola a tothom, aquest és un altre vídeo on parlem sobre la història dels barris de Barcelona. I el barri d'avui és Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, més conegut com el Born. El nom prové de la paraula born, també, que era el lloc on es realitzaven els jocs d'armes i tornejos entre cavallers medievals. Però, primer de tot, dona-li el like perquè no es t'oblidi després, perquè és molt important per nosaltres i fa que el YouTube entengui que els nostres vídeos són interessants i els porti cap a altres persones. Subscriu-te, si encara no has fet, i dona'ns aquesta empenta. Som-hi! El barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, que, diguem-ho, és un nom innecessàriament llarg, és un conglomerat de petits barris en el qual els dos primers, Sant Pere i Santa Caterina, tenen noms d'institucions religioses que eren a la zona, i més cap al sud, prop de la mar, hi havia la Ribera, que abans es deia Vilanova de la Mar, d'aquí que ve el nom. El barri té una història molt semblant al barri del Raval en alguns punts. Per qui no ha vist encara el vídeo del Raval que vam fer, doneu-li un cop d'ull. Dic que sembla a la història del Raval perquè el Born, com el Raval, era un barri perifèric al centre de la ciutat, que era el Gòtic, i sobre el Gòtic també tenim un altre vídeo. Així que aquests dos barris, el Raval i el Born, van ser resultat de l'expansió de la ciutat fins al moment en què aquest creixement va quedar limitat per les muralles que hi havia. Dues institucions tenien un poder feudal molt fort a la ciutat. El monestir de Sant Pere de les Puelles, que fins avui es manté dempeus, i l'església de Santa Maria de les Arenes, que avui és la Catedral del Mar, que és superfamós a Barcelona i fins i tot hi ha un llibre que es diu també així, la Catedral del Mar, que per cert ho recomano, és molt bo. Fins i tot he tingut una idea ara, si voleu puc fer una ressenya del que jo crec sobre el llibre i podem intercanviar opinions. Què us sembla? Si voleu comenteu aquí Clube do Livro Cataversum i bé, posem en pràctica aquesta idea. El barri de Ribera ja havia estat poblat abans, durant el Baix Imperi, a la decadència de l'Imperi Romà d'Occident. Vegeu els vídeos d'història, perquè a la regió s'han trobat tombes que daten d'aquesta època. En aquesta part van viure bastaixos i massips, i també es van construir cases de nobles i comerciants. Qui hagi llegit el llibre de la Catedral del Mar, aquests noms, bastaixos i massips, seran coneguts. Qui no, bé, aneu a agafar el llibre. Però, tornant al tema, el barri va començar a tenir unes característiques pròpies i atraients a la segona meitat del segle XVIII, on els edificis medievals van donar lloc a un nou tipus d'arquitectura que donaria espai cap a les indústries tèxtils. Recordant que en aquest moment de la història som al mig de la revolució industrial. Aquestes indústries es van sentir molt atretes per aquesta part de la ciutat a causa del rec comtal, que era un curs d'aigua romà molt important que entrava a Barcelona del riu Besòs. I actualment existeix un tram de poc més d'1 quilòmetre d'aquest rec amb un de reixac i balbona que s'utilitza per regar les hortes. A la resta de la ciutat és possible trobar restes arqueològiques d'aquest rec, com al Centre de Cultura i Memòria del Born, on podem veure les restes del seu pas per la Ribera. Amb el temps, la demanda de mà d'obra i d'habitatge va causar un augment increïble demogràfic. Les terres de la desamortització de 1835, que en poques paraules era una expropiació de les terres de l'església, van anar cap als més rics, com comentaven al vídeo de Raval, però amb una excepció, que era el mercat de Santa Caterina, que va ser totalment rehabilitat i avui és un punt turístic. L'enderrocament de les muralles medievals, que donaven pas al Pla Cerdà, va influir directament a la prolarització del barri. Es va comprimir tota la zona perquè allí cabessin tant les fàbriques com els treballadors, fins que la falta d'espai va fer que algunes fàbriques es traslladessin cap al Raval o cap a fora de les muralles, com vam comentar a l'altre vídeo. Llavors, la creació de l'Eixample, que és aquesta part de Barcelona que sembla com un Tetris, va provocar un procés de substitució dels habitants de l'antic nucli del barri, que abans pertanyien a una classe acomodada i van donar pas a una classe obrera, que eren immigrants que vivien a propietats subdividides amb clares manques de recursos indispensables. I amb el temps es van deteriorar encara més. I les cases nobles es van dividir en cases més petites per donar lloc a aquests treballadors
empobrint així les condicions de vida del lloc. El 1835 es va obrir el carrer de la Princesa per intentar donar una mica d'oxigen al lloc, i així els barris de Sant Pere i Santa Caterina van quedar definitivament separats de la Ribera. A la primera dècada del segle XX ja, la construcció de la Via Laietana va ser un fet molt important pel pla urbanístic del barri. Es van demolir gairebé 2.200 cases i van desaparèixer 82 carrers total o parcialment, i òbviament també va tenir un cost social important. La Via Laietana va suposar un tall a la unitat urbanística del centre històric, que per una banda hi havia el gòtic i per l'altra a Sant Pere i Santa Caterina i la Ribera. La proximitat del barri a l'estació de França i al port va atreure moltes persones que arribaven a Barcelona buscant treballs generats per l'Exposició Universal de 1929 i la construcció del metro. Al 1945, el 32,3% dels habitants eren immigrants i la cultura del subarrendament, no sé com dir-ho, estava molt estesa. El que vull dir és la persona que llogava una propietat i la rellogava a altra persona. I en aquest moment el barri era una de les àrees urbanes més denses d'Europa, però les condicions d'habitatge eren les pitjors de Barcelona. Aquest escenari no va canviar fins als anys 60 del segle XX, o sigui 1960, quan els plans de rehabilitació interior van trobar un equilibri que valorava l'arquitectura urbana, però tenint en compte la dignitat de les persones que vivien allà. Avui, el barri de la Ribera és conegut com a zona d'oci, i els barris de Sant Pere i Santa Caterina van rebre ajuts de l'Ajuntament per desenvolupar un augment econòmic que ja està donant resultats i permet millorar la qualitat de vida dels seus veïns. I això és tot. T'ha agradat el vídeo? Explica'ns aquí sota si ja coneixies aquesta història, quina part t'ha agradat més i si has llegit el llibre de la Catedral del Mar. De debò, ho recomano moltíssim, és com un viatge en el temps a la Barcelona medieval. No t'oblidis de donar-li el like, si encara no has fet, i subscriu-te al canal, si encara no has fet també. Si has arribat fins aquí, el pròxim vídeo d'aquesta sèrie serà sobre la famosa Barceloneta, que és l'últim barri que forma part del districte de la Ciutat Vella. I aquí estan totes les xarxes perquè ens segueixis fora de YouTube. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem al pròxim. Fins aviat!